Un lleó! Oh, però què dius, Sibil·la? Què tens? Allà hi ha un lleó! Ho deus haver somiat. Aquí de lleons no n'hi ha pas a part del teu ninet. Va, has de menjar. Perquè sóc ratllada, jo. Va, Sibil·la, si ja ho saps. Perquè ets una zebra. Doncs no vull ser una zebra! Però, filla... Tranquil·la, estem amb tu i t'estimem. I a la vida trobaràs molta més gent que t'estimarà. Expliqueu-me com va ser el dia que em veu trobar. Era l'estiu. El papa i jo passejàvem per la platja. No hi havia ningú més. Ipa, ja ha tornat! Sibil·la! Sibil·la, filla meva. Filleta. Mama, que m'ofegues. No ho facis mai més, això. Tens gana? Entra, va.